Bé, bon dia, bon dia a totes i a tots. Un any més estem aquí per commemorar eh, l'afusellament del president Companys per part del règim franquista. Estem convençudes des dels Comuns que el millor antídot contra els discursos dodi i contra l'avançament de l'extrema dreta sempre serà la memòria i per això nosaltres li exigim, li demanem al govern de la Generalitat que la primera llei que s'aprovi aquesta legislatura sigui la llei de memòria democràtica tal com estan demanant, com estan exigint les entitats memorialístiques. Moltes gràcies.